farem constarà de tres preguntes que respondran tots els ponents i després reservem l'últim quart d'hora per fer un torn obert de paraules perquè puguem debatre i parlar de tots aquests temes que ens interessen. Les organitzacions es van adonar que els actius intangibles són els que realment els aporten valor i és aquest coneixement precisament el que ha esdevingut el primer valor intangible. L'eclosió de les tecnologies socials reforça més el paper del coneixement i més encara quan es fonamenten les persones en les interaccions entre elles i en una estructura de xarxes d'aprenentatge i de coneixement. Per això sorgeixen aquestes noves estructures organitzatives com les comunitats de pràctica que tenim al Compartim, els equips d'innovació, els grups de millora i al mateix temps apareixen aquestes noves figures, aquests nous rols professionals de què parlem. Bé, el programa Compartim ja fa 6 anys que comptem amb una figura que és l'emoderador, com un nou agent de coneixement que té l'important rol d'aprofitar i fer circular idees, de gestionar el coneixement i ordenar-lo, de compartir experiències i bones pràctiques dels professionals que formen part de la comunitat, de dinamitzar i liderar la comunitat de pràctica i de seguida ens vam adonar que el paper dels moderadors era fonamental dintre de l'organització i que era un factor d'èxit molt important del programa Compartim. Avui volem reflexionar sobre aquests nous rols, sobre els agents de coneixement i a més dels moderadors, doncs els community managers i d'altres rols com els que ens ha explicat la Dolors Reig, que a mi ara mateix em semblen una mica com de ciència-ficció fins i tot, i volem plantejar-nos moltes qüestions al voltant d'aquests nous rols. A la taula comptem amb Juan Miguel Muñoz, amb l'Alicia Canyelles, amb Selva Maria Orejón, Susana Gràcia i Julio Fino. I bé, el format que farem és que anirem fent una pregunta, primer us presento i llavors ja seguirem les següents preguntes. Per començar, us demanaria que ens expliqueu breument quin d'aquests rols de coneixement heu dut a terme, si els feu en exclusivitat o només ocupen una part de la vostra jornada laboral. Bé, en definitiva, que ens expliqueu una mica com és la vostra feina del dia a dia i amb quin d'aquests rols us sentiu més identificats. Juan Miguel Muñoz Nicolau, ell mateix es defineix com un mestre del segle XX, que intenta escalar-se al segle XXI, pedagog perquè la seva preocupació i la seva ocupació són l'educació i l'ensenyament i interessat en com les tecnologies ajuden a millorar-les. Per això és Aspiral, una associació sense ànim de lucre que pretén incorporar l'ús de les noves tecnologies a l'aula per contribuir a millorar-ne la metodologia i la qualitat educativa. També és consultor de la UOC, on ell mateix diu que aprèn més ell dels seus alumnes que els seus alumnes d'ell. Sí? Molt bé, bon dia. Doncs jo intentaré cenyir-me al temps i començaré per això dels rols que preguntaves. Jo, clar, tinc una vessant doble en aquest sentit perquè la feina treballa al Departament d'Ensenyament i la meva feina faig algunes tasques que tenen a veure amb tot el que s'ha parlat amb aquestes professions. I en Espiral doncs, tinc com una altra vessant en la que tindria aquest perfil més del que jo he definit en el post que hem fet al blog com a dinamitzador de xarxes. No? Per això voldria parlar molt ràpidament del que faig com a curador de continguts. Seria una de les petites coses que faig perquè jo m'he de preocupar de que els continguts que apareixen, els continguts que es treballen i els continguts amb els quals es forma el professorat, que és on jo treballo, siguin adequats o siguin adients pels objectius que ens plantegem com a formació de professorat. No? També, i molt lligat a això, faig tasques de community manager perquè faig una mica de tot el que té relació amb les TIC i amb les TAC i en aquest sentit tinc una missió que és la de portar el blog que tenim al meu servei, al Twitter, tenim una xarxa social interna de professorat de persones adultes de tota Catalunya i una mica, doncs, clar, és una feina compartida. I per una altra banda, a l'associació Espiral, que és una associació que porta 22 anys en marxa, doncs, procuro
o aprofito, millor dit, el potencial de les xarxes socials per dinamitzar i per donar a conèixer el que fem, per què ho fem i com ho fem. No? En aquesta línia, pues, fa poc, sobretot els últims 2-3 anys, com a molt, estem donant una empenta forta a tota mena d'activitats i estan generant moltes sinergies tot al voltant de l'aprofitament, sobretot que fem de Twitter i de Facebook, perquè realment és la manera d'arribar a gent que té els mateixos interessos, les mateixes necessitats que tu. Per això, bueno, jo penso que hi ha molta tasca a fer en totes aquestes línies d'actuació, que després parlarem una mica més a fons, però veig que no és una, evidentment no és una professió pròpiament dita, com deia la Dolors, sinó que seria com a una part d'una professió que jo veig més com una mena de conjunt, d'amalgama o d'hibridació, no? De diferents tasques, diferents àrees que es treballen. Per això jo crec que a poc això hauria d'anar quallant i s'hauria d'anar desenvolupant en la línia o en la mida que afavoreixi que les persones que estem treballant en xarxa ens trobem i establim algunes idees per poder convertir aquestes tendències en realitats. Bé, després parlaré més en concret, no? Però hi ha una experiència més concreta que jo he viscut més directament, que és el Café Innovación, que és una experiència molt, molt fàcil de fer anar, però que d'alguna manera recull les potencialitats que hi ha a la xarxa i que, de fet, si ens fixem, tot el que hi ha d'aquest tipus d'activitats són models que són replicants, o sigui, que es poden replicar i que, a més, tenen molt èxit pel fet aquest de que en qualsevol lloc tu pots fer un esdeveniment, una activitat o una xarxa que sigui semblant o que tingui les mateixes característiques que la xarxa original. Aquí, per exemple, tindríem els TEDs, que tots coneixeu, que hi ha el TED original que en un moment determinat neix als Estats Units, tot això va quallant, va tenint molt d'èxit i a poc es va convertint en un model extrapolable i replicable arreu del món. I així, per exemple, aquí a Catalunya tenim el TED Rambla, tenim el TED Barcelona i ara s'estan començant a preparar el TED Girona, s'estan preparant alguns TEDs monogràfics, per exemple, no sé si és en SADE o en l'IES, estan preparant TEDs monogràfics específics. Pues en aquesta mateixa línia hi ha algunes iniciatives que jo crec que s'han de tenir molt en compte, perquè, sobretot, quan aquests models comencen a tenir èxit, arriba un punt que no són sostenibles. I no són sostenibles perquè les persones que tenen aquesta iniciativa, aquests dinamitzadors de xarxes, han de viure d'alguna cosa. I què passa amb aquestes activitats? Que cada vegada demanen més atenció, demanen que estiguis més a sobre, demanen que tinguis una professionalització, si més no entre cometes. Nosaltres, per exemple, en Espiral fem moltes activitats d'aquest tipus, però arriba, no deixa d'estar dintre de la nostra tasca com a una associació sense ànim de lucre i que tothom aquí són voluntaris. Per tant, hi ha un component de voluntariat i se sostenen moltes d'aquestes activitats, moltes d'aquestes xarxes, gràcies a aquest voluntarisme. En el moment que això no és una associació i és una persona individual o és una petita empresa, pues la cosa canvia i, per tant, això és un tema dels que parlarem una mica més després. Gràcies. L'Alicia Canyelles és pedagoga especialitzada en creació de continguts didàctics, disseny d'aprenentatges virtuals i educació 2.0. L'Alicia és consultora i fundadora de diverses iniciatives emprenedores basades en formació, innovació i TIC, com per exemple a Canelma, una empresa que vol aportar valor a la generació de continguts didàctics i que ofereix solucions creatives de nous, per l'àmbit educatiu, editorial i corporatiu. A més, està interessada en l'experimentació de nous models de negoci enfocats a la creació de continguts a través de la xarxa
així com en la innovació social, comunitària i digital. Degut al meu perfil, una miqueta que toco diferents àmbits, jo exerceixo també els rols que s'han anat comentant, que ha comentat la Dolors, diferents rols i funcions dins del meu desempenyament professional. Per una banda, tot el que seria el propi del tarannà emprenedor i de desenvolupament de negoci, innovació, etc. D'altre molt marcat, com a pedagoga, que soc, que seria el d'expert en l'aprenentatge, que també ha comentat la Dolors. Però bueno, intentant centrar-me en la figura per la que he estat convocada aquí a representar, que seria la curadora de continguts, tasca una mica difícil perquè, com també s'ha comentat, no és un perfil que estigui establert o consolidat. Doncs bueno, intentaré centrar-me en la meva explicació, les tasques i rols que desenvolupo dins d'aquesta figura, a Content Curator. Per una banda, també puc dir que dins del que és la curació de continguts ho exerceixo a diferents nivells, d'una manera potser més externa o de difusió o vinculada al que seria el màrqueting i molt relacionada amb tot el que és el community manager. Tant en les iniciatives i empreses que gestionem a nivell de clients, com també nosaltres com a entitat. Seria tota aquesta al·lícia a les xarxes socials, Twitter, Facebook, blogs, etc., que genera contingut més de tipus difusió per arribar al públic objectiu, en aquest cas, dins les xarxes socials. Especialitzar potser molt més, de forma més marcada, en l'àmbit educatiu, que és el meu sector. Per altra banda, estaria també la figura de Content Curator més focalitzada en tot el que comprèn la gestió del coneixement. Em refereixo a l'àmbit formatiu també, tant en la producció de contingut com en aquesta selecció, etc. Vaig per parts. En el que seria producció de contingut, per qualsevol, per exemple, curs d'autoformació, quan una empresa, sigui del sector públic o privat, necessita o vol conceptualitzar una autoformació, és indispensable, com a primer pas, fer una selecció, un filtratge, una digestió, per així dir-ho, del contingut més rellevant entorn la temàtica del curs que es vol generar, que es vol conceptualitzar. Aquí és on entraria la figura del Content Curator, pot ser amb l'expert de continguts i tal, però en aquest traspàs de formació presencial a formació online. I després, per una altra banda, estaria dins de, no tant a la producció de contingut, sinó més en la gestió d'informació, dades i coneixement de cara a fer participatiu un curs més basat en el connectivisme, tot el que seria la gestió del contingut en entorns d'aprenentatge. Aquí també s'ha de fer tota una selecció en funció de la temàtica del curs d'aquell que sigui més rellevant per poder utilitzar-ho com a excusa, podríem dir, perquè els elements o les persones que participen en aquesta acció formativa determinada puguin fins i tot generar un coneixement de més nivell que el coneixement inicial que es planteja. Òbviament, com segurament veieu, és necessari aquest filtratge. Per tant, podríem especificar, quan diem funcions i això, que un content curator, un curador de continguts, ha de tenir, seria principalment aquestes: seleccionar, filtrar, digerir, remesclar, prèvia a una cerca i una identificació de contingut més rellevant, i agafar aquest contingut que comentem i d'alguna manera agregar-ho a l'ecosistema digital, en aquest cas, de la institució, de l'acció formativa, de l'entorn on es vol moure aquest contingut. D'alguna manera, també considero que, i ho comentava abans, no és complicat el fet de definir i dir si soc content curator o no soc content curator. La Dolors deia abans, ningú pot dir soc content curator. Jo fins i tot diria que contràriament, és a dir,
i potser m'avanço ja per aportar elements al debat que es pugui originar, ¿vale? Però crec que d'alguna manera tots hem sigut content curators en algun punt de la nostra vida, ¿vale? I com a exemple potser tonto però que és significatiu és en qualsevol treball acadèmic que hem hagut de fer, aquesta cerca d'informació, aquesta selecció, aquell filtratge per fer un nou coneixement o bé presentar un determinat contingut. Crec que se m'acaba el temps, per tant, després continuem de la plaça de casa. Selva Maria Orejón és llicenciada en Ciències de la Comunicació i Publicitat i Relacions Públiques per la Universitat Ramon Llull. És directora de comunicació en diferents empreses i els dos últims anys ha treballat com a community manager i gestora de reputació en línia per a Repsol. Actualment és adjunta a la presidència i assessora de comunicació d'ERCO, l'Associació Espanyola de Responsables de Comunitats Online, i és directora executiva d'On Branding. Selva Maria és experta, entre d'altres temes, en gestió de la comunicació estratègica i en lideratge i motivació de persones. Gràcies. Doncs per rebre'ns avui, dir que just acabo d'arribar de Madrid i que potser que el meu català encara estigui una miqueta refegada perquè porto molts anys allà. Però bé, dir que actualment les funcions que estic fent han deixat de tenir relació amb Repsol justament perquè acabo d'arribar a Madrid i aquí no tenen, diguem que un espai clau per gestors de reputació, etc. Bé, les funcions bàsiques amb les que jo m'he vist durant aquests últims anys han estat totes relacionades amb el que fins ara hem estat parlant, però es podria dir que el que primer vaig començar a fer va ser i moderadora d'espais d'oci. Vaig començar amb comunitats d'oci que eren realment doncs, només per una qüestió personal. Després vaig començar treballant com a dinamitzadora a diferents empreses, també a Alemanya, i el community management, diguem que va arribar a la meva vida o com a gestora de comunitats en el moment en què vaig entrar a Planeta. Allà vam començar a treballar amb una web que es diu La Netro, en la que es compartia una miqueta el rol entre responsable de relacions públiques i com a responsable també de comunitats. Allà vaig començar a tenir una miqueta més de contacte amb tot el que té a veure amb el tema d'anàlisis de dades, de compartir totes les dades que teníem de la xarxa sobre quins eren els nostres grups d'interès, quins eren els objectius que teníem amb ells, quines eren les línies de conversa que tenien ells respecte a la nostra marca i a l'entorn, i vam començar tot això a traduir-ho ja en dades que eren importants per la resta de l'empresa. En aquesta línia vaig seguir una miqueta com a analista, vam començar amb ERC, vam formar l'associació, vam intentar professionalitzar una miqueta quines eren les funcions. No m'agrada parlar de community manager, normalment parlo de community management, perquè crec que dintre d'un equip s'han de realitzar diferents funcions. I sí que és veritat que cada vegada més han d'estar interdisciplinars, però sí que crec que també més s'han de professionalitzar. I si ets molt bo en analítica, és molt difícil que puguis tenir temps també per ser molt bo a l'hora de conversar, per ser molt bo també amb temes més específics, per exemple, d'estratègia. I el model que nosaltres estem proposant ara mateix des d'ERCO és més una estructura en la que hi hagi una persona responsable de l'estratègia, que seria el Social Media Manager, la persona que estaria per sota seria el Community Manager, i a més també tindrien analistes de dades i també la persona que seria més en contacte directe amb la comunitat, que seria el dinamitzador. Per tant, ho veig una miqueta més com una estructura. Les funcions que ara mateix estic fent és bé treballant per a empreses, com fins ara que estic treballant cap a Repsol, on les tasques no eren tant el que us deia d'un community manager, sinó que els diferents departaments tenien persones que estaven especialitzades en aquell departament. Per exemple, marketing o per exemple patrocini, tenia una persona per patrocini. I tenien un community manager per motos, un community manager per la guia Repsol, un community manager per la part més corporativa. Aleshores, l'estructura que tenia és més de socialitzar cadascun dels departaments, no només una persona, perquè per dos motius. Un és que és viablement impossible per les hores que té el dia. L'altre dia estava veient que Spanair ja directament ha dit: mira, el nostre horari d'atenció al client en el canal de Twitter és de 9 del matí fins a 9 de la nit, crec que era. Doncs a nosaltres ens va passar una miqueta el mateix, que és impossible que amb una única persona
puguis donar cobertura a totes les participacions que hi ha online, que no es pot. Per tant, el que vam fer és estructurar en departaments. No és l'única empresa que ho ha fet, hi ha moltes més empreses que ho estan fent, i les funcions que es podien dir és, per una banda, escoltar. És molt important que les persones que estiguin dintre d'aquest departament comptin amb coneixement amb eines que siguin d'anàlisi, de normalment de monitorització, però no m'agradaria resumir que és l'única cosa que fan els community managers o els gestors de reputació online, és només una peça dintre de tot l'engranatge. Per tant, doncs, bueno, es podria dir que les feines que estic fent ara mateix a dia d'avui també és com a community manager d'empreses més petites, que són pymes, que és molt més fàcil dur-ho a terme, o sigui, dur-ho a terme perquè no tens, no comptes amb una estratègia tan gran. Per tant, una única persona pot ser coneixedora de quina és l'estratègia de comunicació que té l'empresa, quins són els valors que té, pot monitoritzar, si normalment sí que pots monitoritzar tu sol, i a més després sí que ho pots comunicar directament, sí que pots ser també la persona que dinamitzi la comunitat. Què més? Jo crec que sí que és important que es tingui un coneixement mínim de comunicació. Jo les persones... només una cosa. Crec que les empreses, el repte que tenen ara mateix és, primer, trobar persones que sí que tinguin aquest perfil, que siguin interdisciplinari, però que també siguin molt coneixedors des de la cúpula, no sé si estic cúpula, sí, des de la cúpula, de realment quines són les preocupacions que sí que tenen. I crec que aquí la base antropològica és bàsica, que coneixis quines són les línies de conversa que tenen, quins són els teus punts d'interès, com vols ser percebut i com estàs sent percebut ara. I a partir d'aquí sí que podràs aprofitar la part més social del terme. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Maria. Sí. Bueno, doncs, Maria, gràcies. La Susana Gràcia és antropòloga i diplomada en educació social. És educadora social al Centre Penitenciari de Girona i és moderadora de la comunitat de pràctica d'educadors socials de centres penitenciaris des de l'any 2007. Una de les comunitats del programa Compartim que ha tingut més èxit, que més coneixement ha produït i que té un índex més alt de participació. També ha participat en diversos congressos i jornades explicant la seva experiència dintre de la comunitat de pràctica d'educadors socials, i aquesta comunitat, en Genís Roca, la va batejar com els educadors 2.0. Gràcies, Susana. Bé, en principi les meves funcions com a moderadora són la de dinamitzar la comunitat, gestionar els grups de treball que tenim, facilitar les coses, preveure i buscar solucions habitualment. Com a moderadora, la meva tasca la faig fora de l'horari laboral, i és una cosa que es va pactar així. I després hi ha un altre vessant, que és que també participo moltes vegades en els treballs col·laboratius. Nosaltres el que fem és, a partir de la pràctica diària en els centres, recollir-la i anar fent programes socioeducatius que després ens serveixen o són de referència a tot el col·lectiu, als diferents centres penitenciaris. La tasca en el treball col·laboratiu sí que hauria d'estar dins de les meves, dins del meu horari laboral, igual que la de la resta dels companys, però bé, aquesta és una cosa amb la que estem lluitant. No està previst encara el poder tenir aquest espai i aquest temps de reflexió per poder fer aquesta tasca de recollir la informació, de recollir les pràctiques i després, de manera online, posar-ho en comú i poder, a partir d'aquí, anar elaborant els programes. De moment, això encara el col·lectiu ho està fent fora de l'horari laboral. És una de les lluites en les que estem. Julio Fino és antropòleg, professor associat del Departament d'Antropologia de la Universitat de Barcelona i és responsable a la Direcció General de Serveis Penitenciaris del programa Alfa Digital, que impulsa la incorporació de les TIC i del programari lliure, Linux i Moodle, bàsicament, a les accions socioeducatives de les presons. Professor també d'aquesta casa, dels seus estudis jurídics, és l'emoderador de la comunitat de pràctica de TIC i presó i d'alguna altra comunitat que està sorgint sobre narratives digitals. Hola, bon dia. Bueno, en el cas meu, aquesta conjunció entre el que seria el paper
en un rol de coneixement i la meva tasca professional, la meva tasca en l'administració, és fruit d'un procés. No? D'alguna manera, quan nosaltres vam començar fa temps en aquesta idea d'introduir les TIC al món de l'educació a presons, una introducció que tenia moltes dificultats per nosaltres, per el context en què estàvem, per els riscos que se suposa que significaven introduir les TIC i per també certes resistències del col·lectiu. No? Hi havia col·lectius que estaven més motivats a la introducció aquesta, hi havia col·lectius que estaven menys motivats i bueno, nosaltres, el que seria la tasca professional, a poc ens van anar apropant al programa Compartim i bueno, vam pactar crear una comunitat que es deia TIC i Presó. Al principi la comunitat tenia un format, o pensaven que podia tenir un format a l'uso de lo que serien les comunitats del Compartim, que eren amb un grup estable, amb, no, una mica el que ha explicat la Susana, amb una gent que té una identitat professional i una tasca definida. Vam provar aquest model i va ser un model que tenia grans dificultats. Aleshores vam començar a replantejar-nos la nostra feina, la nostra feina professional, en funció de lo que seria una redefinició de la idea de la nostra comunitat de fàcil. I el que vam partir era, o va ser d'una idea de que el coneixement de la TIC, de fet, està dintre dels centres penitenciaris, que és on nosaltres treballem principalment. O sigui, la gent sap de TIC, i sap de TIC no només per ús personal, sinó també per un ús professional. Hi ha gent que té més facilitats i hi ha gent que té més facilitats en hacer aquesta adaptació. Aleshores van replantejar el funcionament, van dir, bueno, partim d'aquesta realitat, partim de la realitat que no tenim un grup natural, sinó que tenim gent que pot ser partícip d'aquesta comunitat, però hem de treballar d'una altra manera, treballar a partir de projectes, treballar a partir d'idees que tenien per desenvolupar i que li faltaven mitjans, li faltaven suports, i vam començar a treballar d'aquesta manera. Per nosaltres això va ser bastant contaminador, en el bon sentit de la paraula, de lo que seria la feina nostra des del punt de vista de l'administració. Jo estic situat en la meva feina aquí al carrer Aragó, Girona, i tenim la població sobre la qual treballem, que no són només professionals, sinó també són els interns dispersos, no? 11, 12, centres penitenciaris en tota la geografia del país. Aleshores, bueno, això crea, no?, una necessitat d'un vincle. Nosaltres considerem que és important el vincle presencial, físic, no? I això és una tradició que tenim des de temps a la nostra feina disciplinal, heredada d'una època que va ser molt fructífera, aquesta metodologia, i el que vam fer és afegir aquesta idea de la presencialitat, del vincle directe amb la gent, del treball una mica cosa a cosa amb la gent, la part més virtual. Vam començar a treballar, en el nostre cas, en una plataforma Moodle, perquè pensàvem que era la via, no?, l'entorn que facilitava més la part aquesta que volíem fer de conversió d'activitats que feien sense TIC a activitats que fan amb TIC. Aleshores, el Moodle ens servia a nosaltres de suport de lo que seria el producte d'aquesta conversió de les activitats i a la vegada ens servia també de plataforma de connexió, de comunicació entre la gent que treballàvem junts. Aleshores, bueno, aquesta és una mica la nostra base de treball i de com estem treballant. En els últims temps hem donat un pas més allà i hem intentat avançar en una altra idea, no?, que és que el coneixement, aquest coneixement que nosaltres hem d'explotar en el bon sentit, hem de reunir, hem de fer que potenciï a través del vincle i l'intercanvi, no és només el coneixement que tenen els professionals, sinó també és el coneixement que tenen les persones que estan privades de llibertat, els interns, saben molt de ti, i a vegades hi ha gent que sap molt i que són gairebé experts. I, bueno, per una banda seria
no dificultar, no, aquest desenvolupament. L'ACIC tenen una necessitat d'una actualització permanent i a la vegada també introduir i facilitar que l'ACIC en aquest context, no, la gent té interès també es vinculi i vincular-los a ells també al nostre projecte. I aleshores l'última fase de que seria la nostra feina d'aquest moment és ampliar la idea de comunitat, anar més enllà del que seria la visió original, no? Que és treballar amb professionals, a incorporar també el treball amb interns dintre del que seria el mateix, la mateixa estructura de comunitat i de pràctiques i de gestió de coneixements.